Benvinguts sigueu! Hola, bona tarda a tothom! Veniu, benvinguts, gràcies per Però a qui ser-hi. li dius tot això? A la gent m'estic entrenant per fer l'acollida lingüística, i en català. l'acollida Benvingut, sí. benvingut. Sí, mira allà, ai, us la criden allà. Sí. Mira. Josep, ens ho expliques tu com va això de les aules d'acollida, si us plau? Benvinguts sigueu! Benvinguts! Em dic Josep Gregori de cognom i treballo de professor de llengua a l'IES Montperdut de Terrassa. I també treballo com a professor tutor d'una aula d'acollida que a hores d'ara tenim 26 alumnes d'arreu del món. La majoria d'alumnes d'alumnat és del Marroc, del nord d'Àfrica, i també tenim alumnat nouvingut de Latinoamèrica i també tenim alumnat del Pakistan. Darrerament hem rebut dues noies del Pakistan i també del Senegal. La llengua que més predomina entre el nostre alumnat és l'espanyol, però cal dir que l'espanyol que es parla a Latinoamèrica no és el mateix espanyol que es parla aquí a l'estat espanyol. Hi ha algunes paraules que són intercomprensibles entre ells. Després, pel que fa al nord d'Àfrica, tenim aquí alumnes que parlen l'àrab dialectal, Darija, i també al nord d'Àfrica tenim alumnat que ve del Rif i que parlen l'Amazigh, en cadascun de les tres seves varietats. I també finalment tenim dues alumnes del Pakistan que parlen Punjabi a casa i coneixen l'urdu com a llengua, podríem dir, d'escolarització. I per acabar, amb aquesta breu presentació dels 26 alumnes que tenim a hores d'ara a la nostra aula d'acollida, tenim dues alumnes, com hem dit abans, del Senegal, que parlen el Wolof com a llengua materna i el francès com a llengua d'escolarització. Us explicaré com hi treballem. Doncs d'una forma molt senzilla, alhora complicada, tenint en compte la diversitat lingüística enorme que tenim a hores d'ara ací. Doncs, per exemple, un nen que arriba del Marroc, hem de comprovar mitjançant una pàgina, una sèrie de materials establerts, el coneixement que té a hores d'ara de la seva llengua materna. Per exemple, en un cas d'un nen per exemple, que es diu Mehdi, que va arribar farà 4 mesos, li vam oferir un text en la seva llengua i vam comprovar que sí que llegia la llengua estàndard, l'àrab estàndard, parlat a 22 països. I un cop això, també li fem una prova de matemàtiques per passar al professor o professora de matemàtiques, un cop això distribuïm, segons les hores que tenim els nostres alumnes, per nivells. Nivell de lectoescriptura, nivell A1, nivell A2. La majoria d'alumnes saben escriure o llegir la nostra grafia llatina, però també hi ha bastants que dissortadament no han estat escolaritzats en el seu país d'origen. Aleshores hem de començar de zero, amb un procés d'alfabetització des del principi. I el que primem a cada hora, intentar fer activitats comunes, cadascú des del seu nivell, des del seu coneixement previ, i sobretot incidir en l'expressió oral. No volem pas que un alumne es dediqui a fer fitxes, a escriure vocabulari, a copiar, sinó també, a banda de l'expressió escrita necessària, la comprensió oral, també posem molt d'èmfasi en l'expressió oral. L'alumnat també s'ha d'acostumar a utilitzar la llengua catalana amb la resta dels companys, amb la resta del professorat, i és molt important, podríem dir-ne cabdal, que el professorat s'adreci en català a aquests alumnes nouvinguts, perquè molt sovint el català només el poden estudiar, practicar, expressar-se en el sistema educatiu, perquè segons la configuració sociolingüística del barri, molt sovint el català és inexistent. Doncs bé, espero que us hagi quedat clar i aquí en teniu, a l'aula d'acollida de l'IES Montperdut de Terrassa, una abraçada ben forta. Què és? Ja ho has entès perquè el Josep ho ha explicat superbé. Sí, jo he entès que l'acollida és molt important. Moltíssim. I amb empenta, mira. Benvinguts, passeu, de les tristors. Llengua als ferits, som-hi. Que casa meva és casa vostra, si és que hi ha.